mandat que tenim que proposem de cara als pròxims 4 anys pues és treballar perquè hi hagi més estabilitat amb el tema de la contractació, hi hagi més les condicions laborals i que es mantinguin els convenis de sectors i que a més és negociar increments perquè en cap moment que ja comença a veure que diuen els polítics que hi ha creixement econòmic, pues que una part del pastís també el necessitem els treballadors per començar a incentivar aquesta economia, perquè si no tenim ingressos, ingressos solvents i en condicions econòmiques estables, pues no podem fer créixer aquesta economia. Amb una demarcació, encara que tenim 70.000 persones a l'atur segons l'EPA, que hi ha 15.000 famílies que no estan percebent cap ajuda econòmica, doncs hem de treballar per tota aquesta gent i a més pels que tenen feina, que tinguin unes condicions laborals i econòmiques doncs estables i amb garanties. Que en aquest moment, que per desgràcia doncs, tenim el Rajoy a Madrid, el Trump als Estats Units i la Merkel a Alemanya, doncs evidentment no són bons temps de que el vent bufi a favor, però el sindicalisme sempre s'ha mogut a la contra quan hi ha hagut injustícies i per tant hem de fer l'acció sindical concreta de la denúncia de les condicions de treball en aquells centres de treball on hi ha explotació laboral, on hi ha precarietat laboral i al mateix temps hem de fer un inici de mobilitzacions per modificar les polítiques dels governs perquè és evident que els governs que tenim actualment no estan fent les polítiques de sortida digna a la crisi. Enguany hem començat aquest procés contra la precarietat a la Costa Daurada, que li anomenàvem nosaltres, i penso que s'ha de continuar fent, no? En el sentit de que si els hotels els tenim de 4 estrelles en aquesta demarcació i volem fer un centre turístic recreatiu de qualitat, vol dir que les condicions dels treballadors han de ser de qualitat. No pot ser aquesta precarietat que hi ha dins del sector, amb contractacions a mitja jornada que treballen tota la jornada sencera, amb que vulneren les condicions contractuals i les condicions laborals, i la prova és que el Departament de Treball amb les inspeccions s'han aflorant situacions que vulneraven la llei i que a més s'han acabat amb multes com s'ha vist evident. No? I aquesta és una situació que haurem de continuar treballant dins d'aquest sector i amb altres sectors com les empreses multiserveis que també degraden les condicions dels treballadors i les condicions dels salaris i que penso que és la lluita que avui en dia tenim i hem de continuar lluitant. I sobretot fer un sindicalisme doncs, que la UGT de Tarragona està fent de manera molt clara, que és de parlar allà on està la gent, és a dir, no convocar la gent, sinó anar a estar on està la gent. Per tant, l'activitat no només és d'àmbit del Camp de Tarragona, sinó que és comarca, comarca, poble, poble. Focalitzar molt també amb la importància de que la gent s'hi afili i al mateix temps focalitzar en denunciar aquelles situacions doncs, de precarietat laboral que són moltes. I per tant l'exemple doncs, que s'ha fet en l'àmbit de l'hostaleria doncs, és un exemple clar de posar sobre la taula allò que d'altres, encara que vegin que hi és, no denuncien, no miren cap a un altre costat. Nosaltres hem de posar els focus allà on la gent està en unes pitjors condicions de treball.